Bon dia. Encara falta gent, suposo que aniran acabant d'arribar tots i totes. Encarem la segona part d'aquesta jornada d'avui. Com que és tard i doncs no m'allargaré molt amb la presentació, sí que em volia presentar jo personalment perquè encara no ens coneixem tots i totes. Jo soc la Guida Obrador, soc la cap del Servei de Desenvolupament i Cooperació Social des de finals de maig i, per tant, juntament amb l'equip que abans ha presentat el Bernat, una mica som les responsables de tirar endavant el dia a dia de la xarxa Òmnia. Aquests primers mesos que he estat aquí el que he fet és dedicar-me a conèixer alguns punts Òmnies i sobretot conèixer bé el programa i sobretot vam posar les energies en posar en marxa el projecte d'assetjament i acabar-li de donar la forma a la sessió d'avui. A la sessió de la taula rodona de la primera hora ha sortit ja sobradament la qüestió de les emocions, per tant no m'estendré a explicar quin era el plantejament que volíem fer, perquè crec que ha quedat com molt palès i fins i tot algú, em sembla que ha sigut la companya de Bergauà, ha fet com molt explícit la demanda, tots els ponents heu intervingut, ha sigut una mica la conclusió de la taula anterior, ha sigut que hem de treballar, la Rocío parlava dels factors de prevenció, doncs per tant diguéssim queda molt clar que aquest és un tema que volem treballar. I això també entronca amb una necessitat que tenim sovint els professionals diguéssim de l'àmbit social o que tenim a la població directament, que és diguéssim la gestió emocional, com les situacions aquestes que a vegades fins i tot ens depassen i que suposen un cert desgast emocional. I per tant diguéssim aquest era un tema que volíem treballar a la sessió d'avui. Per sort la Laia Mestres, que és especialista en educació emocional, intel·ligència emocional i en neuroeducació des de la perspectiva de les neurociències, que ja ens explicarà exactament què és, tot això ens va ajudar a donar-li forma a aquesta sessió. De fet, li hem donat forma en aquesta primera sessió en forma de conferència, una conferència que li hem dit de l'assetjament a l'educació emocional. Per raó del nombre de persones que som, serà una sessió més tradicional, més de ponència, tot i que la Laia porta alguns exercicis preparats a nivell individual, però per donar-li continuïtat i per treballar més a fons i per treballar-ho més a nivell pràctic, vam preveure els tallers de regulació emocional que n'hem dit, que teniu el programa a la carpeta i que estan pensats pel mes de novembre, estan en un calendari pel mes de novembre i estan distribuïts en diferents punts del territori per facilitar-vos l'accés i per no tornar-vos a fer venir a Barcelona. Per tant, espero que després de la sessió d'avui amb la Laia estigueu molt animats i animades a apuntar-vos-hi i pugueu aprofitar també aquest recurs que posem una mica a la vostra disposició justament per empoderar-vos a l'hora de posar en marxa el projecte d'assetjament, però no només el projecte d'assetjament, sinó amb la vostra tasca diària, amb l'atenció als usuaris i les usuàries dels Òmnies. Sense més, us deixo amb la Laia. La Laia és postgrau i màster en Educació Emocional per la Universitat de Barcelona, màster en Ciutadania i Valors i màster en Psicobiologia i Neurociència Cognitiva a l'Autònoma. Treballa pel seu compte com a un cervell inusual i fa formació universitària, de formació de formadors, fa tallers amb famílies, amb nois i noies, en centres educatius de tots nivells, per tant, diguéssim, té una molt bona experiència que segur que avui ens ajudarà a compartir. Moltes gràcies. Vaig a posar un obstacle entre vosaltres i jo. Aquesta és la definició de la ira. El nostre propòsit és que no desenvolupem o no expressem aquesta emoció mentre estiguem aquí plegats l'estona que ens queda. El que sí que jo us parlaré des de dreta, que és com crec que m'expreso millor. Bé, en primer lloc, la veritat és que estic molt contenta d'estar aquí amb vosaltres perquè m'agrada treballar amb un perfil com el vostre, perquè admiro el que feu i bé, per altra banda, perquè com que puc parlar d'una de les meves passions, doncs ja ho tinc tot. Llavors, em fa il·lusió compartir amb vosaltres 3 coses, o si més no, que sortim d'aquí amb 3 propòsits acomplerts. El primer d'ells és plantejar l'educació emocional com un factor de protecció en el tema de l'assetjament. Els 3 conferenciants anteriors, de manera molt inspiradora, ja ens han deixat anar que hi ha factors protectors i que les emocions
tenen un paper preponderant, no?, en aquest tema de l'assetjament. Doncs un dels meus propòsits és concretar-vos-ho. L'altre és plantejar directament el desenvolupament emocional de cada un de vosaltres com una eina que pugueu fer servir per dotar de sostenibilitat i benestar la vostra feina. Sí? I el tercer propòsit és que cada un de nosaltres pugui pensar que és bona idea gastar temps i recursos en desenvolupar-se emocionalment. A veure si ho aconsegueixo. Molt bé. Sorpresa la meva quan vaig donar un cop d'ull als vostres dossiers, tant el pedagògic com el d'activitats. I estàvem al d'activitats i me n'adono que teniu una activitat pensada que és la visualització d'una pel·lícula que es diu Covardes, no? I em poso a llegir la sinopsis. I què hi havia allà, com 10 vegades? La paraula por. El Guille té por perquè a l'escola l'assetgen. El pare del Guille, que és en Guillermo, té por del seu propi poder. Els pares del noi assetjat tenen por. La mare de perdre la família. Por, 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 por. I vaig dir, perfecte, perquè és d'això del que jo us vull parlar. Us vull parlar de que en tot procés d'assetjament, en qualsevol assetjament, hi ha un intens procés emocional subjacent. Sempre. De fet, un procés emocional subjacent està en tot el que fem. Sí? Però, tenint en compte que l'assetjament és un episodi intens, encara val més la pena prestar atenció sobre això. Aquest intens procés emocional subjacent és molt important perquè acostuma a dirigir la vivència subjectiva que nosaltres tenim de la realitat, però sobretot acostuma a dirigir la presa de decisions. Què hi ha després de la presa de decisions? Els comportaments. Si parem un moment i reflexionem, és fàcil per nosaltres adonar-nos-en que és a través de la presa de decisions que determinem el nostre futur i el dels altres. Sí? En un assetjament també és així. Llavors, la meva primera intenció és convèncer-vos del paper importantíssim que tenen les emocions en la presa de decisions. I per fer-ho he agafat un crani i l'he partit per dos i us he portat una foto. Si ara vosaltres, en aquest pla, no us ho imagineu, tenim aquí un sistema nerviós com el que tenim tots nosaltres. El meu objectiu ara és, de manera didàctica i simplificada, la realitat va molt més enllà i és molt més complexa, donar-vos una idea de quin és l'impacte de les emocions en la presa de decisions. Què trobem en el nostre cervell? Trobem una zona evolutivament molt primitiva, 500 milions d'anys enrere. El sistema nerviós, què feia? S'encarrega de lo més bàsic, de mantenir l'homeostasi amb l'entorn, dels processos metabòlics, de mantenir la temperatura. A través d'això ens alimentem, bevem aigua, ens reproduïm, etc. La vida sense aquestes estructures és impossible. Heu pogut sentir a nivell divulgatiu que això és el cervell reptilià. Us sona més? Per què en diuen reptilià? Perquè els reptils tenen un sistema nerviós que potser no arriba més que això, que ja és molt, però el tenim aquí. Però què tenim també l'ésser humà en el nostre sistema nerviós? Tenim una sèrie d'estructures que s'encarreguen de generar els processos emocionals. A través d'elles vivim les amenaces a través de les emocions negatives i vivim les oportunitats a través de les emocions positives. És a dir, no només ens alimentem, ens reproduïm, a més sabem si tot això és agradable o desagradable, si tot això és una amenaça o una oportunitat, la qual cosa és un salt evolutiu espectacular. Perquè, per exemple, l'esmorzar que heu fet ara, el que us heu retrobat, els que heu xerrat, ha sigut una experiència enriquidora per vosaltres, però si l'heu viscut de manera agradable és perquè teniu unes estructures al cervell que us informen sobre això. Com hem sentit que es diu aquesta zona del cervell divulgativament? Cervell mamífer o sistema límbic. Us sona més? Usar el terme cervell mamífer compta perquè avui se sap que animals com aus i alguns peixos que no són mamífers també tenen processos emocionals. O sigui que potser no l'hauríem de fer servir, no és exclusiu nostre, diguéssim. 250 milions d'anys.
O sigui, portem molt més temps aquí com a espècie gestionant instints que emocions. Sí? Què més tenim en el nostre cervell? El que hem escoltat com còrtex o neocòrtex, una altra capa evolutiva que ens permet adaptar-nos d'una manera molt més sofisticada a l'entorn. Sí? Què hi ha en el nostre neocòrtex? Totes les experiències que heu heredat, viscut, imaginat, après a través de l'educació, a través de l'exemple dels altres, tota experiència viscuda, imaginada, no cal que la viviu, està cartografiada en xarxes neuronals en el vostre còrtex. Sí? Per exemple, ara vosaltres esteu creant la xarxa neuronal Laia Mestres. No la teníeu abans. Sortireu d'aquí amb un cervell diferent al que heu entrat, igual que jo. Però no només per jo, per tot el que, Sí? Val. Què és important saber d'això? És molt important entendre que aquestes xarxes neuronals es cartografien en el nostre cervell amb l'emoció amb la que han estat viscudes. Sí? Per tant, aquella part de la que nosaltres n'estem tan orgullosos, el raonament, que ens pensem que raona i prou, va de la maneta d'una emoció sempre. Sí? Què és interessant entendre? És interessant entendre que totes aquestes estructures s'influencien entre elles. No existeix un raonament pur, perquè quan raonem, extenses àrees del sistema límbic s'activen i del sistema reptilià també. De fet, la majoria de coses que fem requereixen una activació molt global del nostre cervell. Sí? No hi ha un procés de raonament sense emoció, no hi ha un procés d'emoció sense raonament. Val? Sí? Molt bé. Us poso un exemple. No, l'exemple ve després. Perdó, he aixecat expectativa, oi? S'hem d'esperar aquesta diapo i prou, Vale. Clar, estic a la presa de decisions. Molt bé, amb tot això, qui pren les decisions? La presa de decisions és un procés llarg, però qui acaba per, decidir? El còrtex prefrontal. Aquesta zona del cervell, què fa? Agafa les opcions d'informació que li donen el sistema reptilià, el sistema emocional, el neocòrtex. Delibera i, decisió. Després de la decisió, comportament. Després del comportament, conseqüències. I així estem al món. Sí? Aquesta zona del cervell no només s'encarrega de la presa de decisions. De què s'encarrega també? De totes les funcions executives. Planificar, imaginar el futur, albirar conseqüències dels meus actes, fer diverses coses a la vegada i, la més important pel que ens toca avui, gestiona les emocions. És on en Phineas Gage, el senyor de la barra clavada, és on hi havia la barra clavada. Sí? Vale? Fins aquí anem bé, oi? Si no m'ho dieu, Val. Molt bé. La capacitat de dirigir els nostres processos mentals en coherència als nostres objectius depèn de l'equilibri de tot això. Si hi ha un bon equilibri, la presa de decisions és més ponderada, més reflexiva i més pausada. Si no, depèn de l'estímul. Parlant d'estímuls, us presento un estímul. Ja sé que acabeu d'esmorzar, però anem a imaginar, sí? Anem a imaginar que això us flipa. És el vostre àpat perfecte. Si no, canvieu-lo pel vostre àpat perfecte. Però imagineu alguna cosa que us agradi que no sigui especialment sana. Tothom en té una? Ara imagineu-vos que són les 4 de la tarda i no heu dinat encara. I l'esmorzar com ha sigut? De pressa i corrent. Aneu pel carrer, sentiu olor, gireu el cap i veieu això. I superbarato, a més. Val? Com funcionaria el nostre cervell, tal com us he explicat en aquest cas? Què diria el sistema reptilià? Atenció, estímul d'alt valor biològic. És un aliment. Aproximació. Buah! Sí? Què faria el sistema emocional? Diria, oportunitat a la que acostar-nos. Anticipo la recompensa. Com que anticipeu la recompensa us baixa la glucèmia. Com que us baixa la glucèmia us tremolen les cames i encara us sentiu més legitimats per menjar l'hamburguesa. Sí? I després què queda? Queda l'única cosa que ens pensem que pren les decisions. Què és? Home, tot el que hi ha al còrtex, tot el que nosaltres hem viscut o après relacionat amb una hamburguesa. Xarxa neuronal, vaca. Xarxa neuronal, hamburguesa. Xarxa neuronal, aquell dia que me'n vaig menjar una amb aquell tio que estava tan bo.
Xarxa neuronal de l'olor, sí? Sí, rieu, però... Val? Què fa el nostre còrtex prefrontal? Totes aquestes opcions d'informació competeixen entre elles per fer-se prevalents. Sí? Depèn de les circumstàncies, ens serà més fàcil decidir una cosa o una altra, però competeixen entre elles. Val? Llavors, el còrtex prefrontal ha de lidiar amb això de manera gairebé inconscient i en menys d'un segon, de vegades amb més, si tenim sort, amb més, per treure una decisió que sigui avantatjosa per mi, pels altres i per l'entorn. Si hi ha un bon equilibri, sí, és més fàcil que no passi això. Passo a menjar sau i em desfasso, i a sobre un postres que ja veuràs. Sí? I és més fàcil que passi això? No, una hamburguesa greixosa plena de colesterol avui, no. Vinga, va, mantint-te coherent amb els teus objectius, que vas dir que volies. Sí? Si encara no hagués quedat prou clar de l'impacte de les emocions en la presa de decisions, ara us passo un vídeo que ho explica tan bé que potser no hagués calgut tota l'explicació prèvia. Anem a veure aquest vídeo. No perdeu detall. Oi que tots tenim al nostre còrtex milions d'informació respecte a lo saludable que és pujar escales? I lo insaludable que és no fer-ho? Que si ens allarga la vida, que la qualitat de vida es dispara, sí? Però seguim agafant les escales mecàniques. Per què? Perquè ens falta aquesta predisposició a l'acció, que és una emoció. Què han fet aquí? Aquí han motivat una experiència emocional positiva, a través de la curiositat i de lo agradable que és això. I què han aconseguit? Que la presa de decisions de les persones que passen per aquesta estació canviï radicalment. I ho ha fet perquè hi havia una emoció. Sí? De fet, plantegeu-vos el següent. Tots sabem que és millor la bondat que la maldat. Sabem què és la bondat i sabem què és la maldat. Però per ser bondadosos hem d'estimar la bondat. Necessitem l'emoció. Igual que per no ser persones malvades hem de rebutjar, hem de tenir una emoció que ens aparti d'aquesta conducta. Sí? Què he volgut fer amb tot això? Que prenguéssim consciència de que si en una decisió normal el paper de les emocions ja és preponderant, ara imagineu-vos en una situació tan intensa, amb uns estímuls tan intensos com és l'assetjament, on trobem emocions negatives, com pot ser la ira, la ràbia, la impotència, el temor, la por, la tristesa i moltes més, viscudes amb una intensitat altíssima. Podem esperar comportaments gaire ponderats i reflexius sota la influència de les emocions tan intenses? Si no tenim recursos, és difícil. I aquest és el motiu pel qual jo us plantejo el desenvolupament emocional de l'ésser humà com un factor protector de l'assetjament.
Sí? Què ens diu la recerca empírica? La recerca empírica ens diu que a qualsevol edat, una persona, un nen, un infant, un jove, és igual, que té un bon desenvolupament emocional, també té un bon desenvolupament acadèmic, social i professional. És a dir, que el desenvolupament emocional correlaciona amb el desenvolupament humà. Què ens diu també? Que les relacions interpersonals són més profundes, més genuïnes, més positives. Hi ha més percepció de benestar. Les persones amb un bon desenvolupament emocional s'autodefineixen com a felices. Menys conductes de risc, aquesta va molt directament amb l'assetjament, més implicació en hàbits positius. Us esteu animant, no, ja, a desenvolupar-vos emocionalment? Encara ens queda estona, perquè encara no estigui... Em queda material per convèncer-vos. Aleshores, quan agafem aquest desenvolupament emocional i el passem en l'àmbit socioeducatiu, com es vehicula això? Perquè, vale, molt bé, ens desenvolupem emocionalment, ajudem els altres a fer-ho, però com ho vehiculem? En l'àmbit socioeducatiu ho vehiculem a través del constructe de l'educació emocional. Potser vosaltres no heu sentit a parlar d'educació emocional i sí de la intel·ligència emocional. Sí? Bé, doncs la intel·ligència emocional és un constructe psicològic i l'educació emocional és un constructe pedagògic. Sí? Ens diu aquí que és un procés continu i permanent, que si comences quan els nens són més petits, t'evites moltes coses, com comentaves la companya de Berga. Sí? Que té per objecte desenvolupar una sèrie de competències, les competències emocionals. Que què fan aquestes competències? Capaciten per la vida i, a més, ens ajuden a viure-la amb més benestar. A nivell social, a nivell personal, a nivell... Sí? Va. Per acabar de parlar de la perspectiva d'aquest assetjament que hem estat parlant avui i enllaçar-ho amb el que és l'educació emocional, he pensat que és una bona idea que us parli des de les competències emocionals i com seria una persona davant l'assetjament ben desenvolupada emocionalment. Vale? Ara ho farem al revés. En lloc de parlar del que no té, parlaríem de com seria si ho tingués. Sí? Aquest model de competències emocionals és el que fem servir a la Universitat de Barcelona. De fet, té l'origen allà. I és un model molt ampli, molt integrador, que jo penso que té una aplicació molt fluida i molt real en un àmbit com pot ser tant educatiu com socioeducatiu. No és que ho pensis, que ho he experimentat. Estic convençuda que és un bon model. Aleshores, els models tenen competències. Aquest en té 5. La consciència emocional i la regulació emocional són els més relacionats amb la intel·ligència emocional. Però, com que és un model pedagògic, té altres constructes de la psicologia i d'altres àmbits socials per acabar de tractar tots aquells processos amb els que ens trobem en el nostre dia a dia que tenen a veure amb les emocions. Després tenim autonomia emocional, la competència social i les competències per a la vida i benestar. Ara anem a imaginar. Ara imaginem que tenim una persona que és molt conscient emocionalment, que és molt competent en la consciència emocional. Com seria en el tema de l'assetjament? Tindríem una persona capaç de ser conscient que sent enveja, sent gelos, sent ira o fúria, o que està entristit, etcètera. I quin avantatge ens dona això? Que si ets conscient d'algú ho pots gestionar, si no, no. També és interessant entendre que quan tu ets conscient d'una emoció pots descobrir l'origen d'aquesta emoció. I a més pots intuir què és el que fas tu normalment sota aquesta emoció. Per tant, tindríem un assetjador més conscient de quines emocions l'estan movent a fer allò i un assetjat igualment. I d'un grup d'espectadors que podrien connectar amb què ressonen, amb si s'estan divertint o estan patint o estan tenint unes ganes molt grans de participar d'allò. Com que, a més, aquesta competència ens dona la capacitat de percebre i entendre les emocions dels altres, aquí entrem en el constructe de l'empatia. Què tindríem aquí? Tindríem una persona que, com que és capaç de llegir les emocions dels altres, ja s'allunya de és una broma. Si tu veus que un altre està patint o està passant molt malament,
ja no associes allò amb una broma. Sí? Anem a la competència estrella. La regulació emocional ens permet expressar adequadament les emocions, fer front de manera adequada a les negatives i generar-ne de positives. Si tinguéssim una persona desenvolupada emocionalment, què tindríem? Una persona que té ira, que té ràbia, que té enveja, però que això no el legitima expressar-ho de qualsevol manera i conscient que la seva expressió de les emocions no pot perjudicar ni als altres, ni a ell, ni a l'entorn. Sí? I tindríem una cosa molt bo, que és la pausa i la reflexió. La pausa i la reflexió a on? Entre l'emoció que sento i el comportament que estic a punt de fer. Cosa que em permet valorar les conseqüències. Sí? També gestionar les emocions negatives per no romandre-hi més del temps que toca, ni amb una intensitat superior, o la capacitat per generar emocions positives que ens empoderin, no? Bé, si avancem en el constructe, què trobem? L'autonomia emocional. Què us destaco aquí? Recordeu el factor protector de l'autoestima, autoconcepte? El trobem aquí treballat. Si un adolescent o un adult o un infant té una autoestima positiva, no necessita exercir sobreposicions de poder, no li fa falta. Igualment, si té una autoestima positiva, sap reivindicar el que és i demana sense problema que no se'l tracti malament. Sí, en el cas del que seria la persona assetjada. La competència social, què hi trobem allà? Assertivitat i resolució de conflictes. Que això ho hem vist moltes vegades, però deixeu-me que us digui una cosa. Podem saber molt bé a nivell teòric com resoldre conflictes, que si no gestiono la ira quan la tinc, és igual, Jo sé demanar les coses, sisplau, sé donar les gràcies, sé com és mentalment un tracte respectuós, però si jo tinc una ràbia, és igual, Sí, per això aquestes dues són les primeres, la consciència emocional i la regulació emocional. I després, per encaixar-ho també amb el que hem escoltat aquest dematí, les competències per la vida i benestar, què ens ajuden aquestes competències? A decidir com volem estar al món, sobre quins valors volem expressar-nos. Quants de nosaltres ens hem parat a decidir com vull estar al món? Què vull expressar? És superimportant, perquè si ho fas i t'apassiones amb aquesta idea de tu, quan et desvies, el teu còrtex prefrontal et diu, on vas? Però si tu volies ser assertiu, si tu volies ser respectuós, si no, bueno, mai és tard per decidir com volem estar al món. Val? Bé, molt bé. Encara que porti molta estona parlant de l'educació emocional com a factor protector per aquests joves, per aquests infants o per aquestes famílies, en realitat no he vingut a parlar d'això. El que jo us vull plantejar ara és l'educació emocional com a factor protector del professional que treballa amb aquestes famílies, amb aquests joves i amb aquests infants. Sí? I això per què? Bueno, perquè l'assetjament és només una de les coses que un professional com vosaltres ha de gestionar en el seu dia a dia. Les feines com la vostra, que porten implícites una alta exigència emocional, sí? Comporten el que vosaltres experimenteu cada dia. Aleshores, el que a mi ara em fa il·lusió desenvolupar amb vosaltres és què podria fer per un professional d'Òmnia un bon desenvolupament emocional. Per qualsevol professional, però tenint en compte que vosaltres us dediqueu a una feina que està exposada emocionalment i té molta demanda, crec que encara és més oportú. I, bàsicament, a mi m'agradaria posar el focus en dos aspectes. El primer és aquest plantejament professional. Anem a veure si ens podem desenvolupar una sèrie de competències que ens ajuden a ser més sostenibles a la feina i a poder encarar aquests reptes de manera eficaç i més positiva. I l'altre aspecte, que és potser el més bonic, és el de, molt bé, si tu prens una mica de partit en el primer repte, gairebé sense fer-ho expressament, el teu desenvolupament emocional com a professional impactarà en el desenvolupament emocional d'aquests joves, infants i famílies
amb els que interactueu cada dia. Val? Sí. Vale. Ara, si obriu les vostres carpetes, trobareu un document. Què hi trobeu en aquest document? En la part de davant hi ha una mica d'explicació del que és l'educació emocional, de per què és oportuna a nivell professional i coses que jo crec que poden ser del vostre interès. Les estic explicant, però he pensat, va, un recordatori, sí? Però on vull que anem ara és a la part de darrere. Perquè ara el que em disposo a fer és a parlar-vos, només com a exemple, perquè és impossible abarcar-ho tot, el tema aquest, de factor protector i professional. Sí, i per fer-ho us presento una eina superpotent que serveix per saber com esteu. Sí? Tothom la té al darrere. Ara ja la tenim localitzada, ara si m'ateneu a mi us explico com funciona. Recordeu que us he explicat que la consciència emocional ens ajuda a ser conscients de les nostres emocions, del que les ha causat, de com em comportaré sota l'efecte d'aquesta emoció i de les emocions dels altres? Això és un mesurador d'estat d'ànim per ajudar a tenir consciència emocional. Val? Quan algú us pregunta què, com estàs? Us pareu? Us pareu seriosament a prendre consciència de quin és el vostre estat emocional? I algú pensa, home, no acabaríem. Hi ha una tribu africana que ho fa de veritat i quan acaben d'un, continuen amb la família. Se saluden uns 20 minuts abans d'entaular la... Com que nosaltres no podem fer això, podem fer això. Sí? Jo us explico com funciona i després practicarem una mica. Val? Mireu, aquest mesurador té dos eixos. Un, que separa les emocions que quan les vivim són agradables, és a dir, les positives, i parteix el medidor en part dreta i part esquerra. Aquí a la dreta, què hi aniria? Totes les emocions positives, les que vivim de manera agradable. I què hi ha a l'esquerra? A l'esquerra hi ha d'una mica desagradable a molt desagradable totes les... Perdó. Sí, ja ho estic dient bé. Totes les emocions que vivim de manera desagradable, és a dir, les emocions negatives. Sí? Fins aquí sí? Val. I l'altre eix, què és l'altre eix? L'altre eix és el de l'energia, perquè cada emoció ens predisposa de manera diferent a l'acció. Hi ha emocions que tenim una energia que ens predisposen molt a l'acció i n'hi ha que no. I és la que parteix el mesurador en dues parts. A la part de baix, de menys energia extrema a poqueta energia, tindríem totes les emocions tan desagradables com agradables que ens deixen més aviat tranquil·lets. I a la part de dalt tindríem les... Heu fet l'Euromillón aquesta setmana? Jo sí. Avui sortegen i em toca. On me'n vaig? Sí? És agradable? Sí, subidon, eh? Però eufòria, no? Sí. Anda que hagués vingut aquí. No. No, que... Això és millor que la loteria. Sí, i la intensitat? La intensitat, energia. El 5-5, no? El 5-5 estaria obrint ampolles de xampany, prometent coses que després m'arrepentiré, abraçant a tothom, sí? Vale, perfecte. I si estic molt enfadada i surto al carrer i veig que algú m'està robant el cotxe i és la tercera vegada i tinc un bat de béisbol a la mà? I dic, és que li arrenco el cap? Jo no ho faig mai, això, però... Va, imaginem-nos. Sí? És intens, això? Sí? Vale, i és desagradable? Vale. Per contra, si jo estic trist avui, demà passat i l'altre, entro en un estat d'ànim que és molt desagradable, però tinc energia. Per tant, aquí hi venen les emocions, que són negatives, però que em deixen. I com farem el taller, si dediquem uns minuts a relaxar-nos, sí? Una classe de ioga... És agradable? Energia? Vale. Hem entès el mesurador, Molt bé. Quin és el vostre repte? Ara mateix, a aquesta hora de divendres, amb tot el que teniu al cap, és que ja s'acosta l'hora de marxar i tinc el pont, o és que estic molt lluny de casa, o és igual.
m'hagués quedat a l'hora de l'esmorzar ja xerrant, amb tot el que tingueu al cap, feu una creu en el vostre mesurador en el lloc on esteu ara. Espera, farem un exemple. On creus que estic jo? Espereu. On creus que estic jo ara? Col·loca'm. Val. Energia alta, per exemple, per aquí? 4 o 5. Estic totalment d'acord. Plantegeu-vos... Sí, jo m'hi veig aquí. És això el que heu de fer amb vosaltres. Plantegeu-vos una cosa abans de fer-ho. Jo puc fer aquesta conferència si vinc avui aquí? I si vinc havent-me tocat l'Euromillón, tampoc, Anem agafant, no, el tema? Vinga, procés de consciència, valoreu. Primer, si la vostra sensació és més agradable que desagradable, i després, en funció de l'energia, mireu què teniu des del menys 5 al 5, tant en un eix com en un altre. Ara us vaig a plantejar un superrepte, Poseu, valent, heu ubicat un lloc. El primer que us he de dir és que tot lloc ubicat és legítim. Ningú... I fora de la quadrícula. Uau! De fet, és més... Ai, no puc baixar d'aquí, perdó. És més, igual per tu fora de la quadrícula, per algú altre seria dintre. Clar que pots estar fora de la quadrícula. En el teu esquema de referència, si per tu l'eufòria és que guanyi el Barça, i això és un 5-5, no, dius que no, ni de conya, perdó, un mal exemple, no? Però imaginem-nos que sí, si per tu guanyar el Barça és un 5-5, què seria l'Euromillón de 170? Vull dir que tot és molt relatiu. Però això és un exercici. Ningú pot sentir-se malament per estar en un lloc o en un altre. I això és superimportant, perquè la vivència emocional de cada un és legítima sempre. Una altra cosa és què en fem d'ella. Però que una persona, ara, estigui aquí, o aquí, o aquí, o aquí, és igual de legítim. Un altre tema és si després he de fer alguna cosa que estant aquí no va massa bé, i ara ho veurem. Bé, no us he dit el repte. Aquesta creueta té un nom, és una emoció. Vinga, estrugeu-vos al cap. Quina emoció és això, aquesta creueta que heu fet aquí? La meva és, jo què sé, jo posaria alguna cosa així similar a passió. Podeu posar nom a la creu? Si no, també és legítim, De fet, ens costa moltíssim perquè no tenim una cultura emocional. No ens hem parat mai a treballar aquestes coses ni a pensar-ho, no? Una mica aquest és el tema. Val, ara, què us proposo fer? Ara us explicaré de quina manera penseu i actueu en funció del lloc on esteu al quadrant. Vale? El que heu de fer és cotejar la vostra resposta amb el que jo ara us explicaré. O imaginar situacions. És interessant això, tenir-ho en compte. Mireu, quan estem en el quadrant de l'esquerra, que aquí hi ha exemples, fúria, espant, enuig, preocupació... Falta un accent aquí, perdó. Sí? Com ens influencia això? Alta predisposició a l'acció. Quan estem aquí dalt tenim predisposició a actuar. Sí? Pensem poc i malament. Per què? Perquè l'activitat està en el sistema límbic, no està en el còrtex prefrontal. Per tant, que ho sapiguem, pensem poc i malament. Sobretot com més amunt estem. Sí? Tenim tendència a atacar si és de la família de la ira. Ens centrem només en les amenaces, no veiem les oportunitats, ens quedem anclats en el present, ens costa molt dir, bueno, va, ens costa agafar perspectiva. Sí? I a més som menys solidaris i menys compassius. Que no li demanaràs un favor a algú que està enfadat? T'esperaràs, no? N'hi ha que abans de demanar un favor porta alguna cosa, no? Un regal i tot. És per això, Perquè si tenim algú allà, és menys solidari i menys compassiu. Molt pocs flexibles i molt poc creatius. Que ho sapiguem. Què passa quan estem a l'altre cantó? Intensitat alta, emocions positives. També hi ha una alta predisposició a l'acció, sí? I amb una tendència a compartir molt gran. Cognitivament, la predisposició cognitiva com és? Més flexibles, més creatius, trobem més solucions a un mateix problema i a més desenvolupem recursos psicològics.
sí? Ens centrem en les oportunitats, sent més optimistes. Tenim accés al futur, a pensar, a imaginar, a somiar, i ens sentim esperançats, compassius i solidaris. Clar, si algú de vosaltres ara està aquí, és el moment de demanar-li tot. Sí? Anem entenent, oi? I a baix què passa? En les negatives i baixa energia, predisposició a l'acció, per tant, predisposició al canvi, i moltes vegades amenacem per obtenir canvi. El nostre cervell, amenaçat, és com menys està per poder canviar. Sí? Què passa aquí? Que aquí sí que reflexionem, i molt, però normalment donem bucles al voltant de pensaments negatius, cosa que ja sabem on ens porta. Per la resta és el contrari del cantó dret, menys solidaris, sí? I aquí tenim el mateix patró que dalt, però podem connectar amb aquests processos mentals de reflexió, d'introspecció, d'estar amb nosaltres mateixos. Què, com us heu quedat? Sí, us heu quedat parats, Aquesta reflexió individual es pot traslladar a una entitat? Sí, clar. Una entitat és un ésser viu. Bueno, jo la penso com un ésser viu. Sí que pot ser la cultura d'una entitat. Formar part, perdó, de la cultura d'una entitat. Jo ho penso. Bé, ara farem el següent. Jo us expressaré una sèrie de situacions que potser us passen en el vostre dia a dia. I què feu vosaltres? Agafeu el mesurador i penseu, quan em passa això, a on vaig? Us sembla bé? Hem entès el que hem de fer? Ara, quan les trobi... Vale. Si això que us explico no us passa en la vostra feina, és per ignorància meva, que sí que he treballat amb educadors socials, però no amb professionals directament de la xarxa Òmnia. Bé, anem a posar en situació. On us posaríeu del mesurador d'estat d'ànim aquell dia que heu preparat un taller boníssim i tot surt bé, fluid, veieu que els participants aprenen, s'ho passen bé, i quan aneu al taller et diuen, sisplau, dona'm més. On us posa això del mesurador? Ah, espera, que us ajudo. Mireu, per ajudar-vos. No sé si ho veieu, però aquí teniu les emocions. Poseu un número 1 allà on us posi aquesta situació. La segona, penseu en una situació en la que ja sigui un jove o un familiar s'encara amb vosaltres de manera hostil. I això que vosaltres els esteu intentant ajudar, De fet, porteu molts dies intentant ajudar i pum, teniu una situació, una vivència d'aquestes. Un encarament hostil. On us posa això? Ara en tinc una altra que segur que no us passa mai. Us l'haureu d'imaginar. Ara imagineu que teniu molta feina, que no doneu l'abast. Ja sé que no us passa, però va, anem a fer l'esforç. No doneu l'abast, i rebeu un mail del departament que us posa una altra tasca. On us posa això? Si us passés, on us posaria? Clar, és que per això l'he posada, perquè després li vull donar voltes a això. I també a la cura que està tenint el departament perquè tingueu recursos per portar-ho bé. A veure, una altra situació. Us en recordeu d'aquella família que heu seguit durant anys? Que hi havia el fill del mig, que ningú donava un duro per ell? Us en recordeu? Sí? Doncs al cap de 5 anys us passa a veure a la xarxa Òmnia i us explica lo bé que li van les coses. On us col·loca això? Ens cauen sempre bé. Sempre. És més, li tens un apreci profund. Has lluitat molt per ell i tu ja el vas veure més o menys encaminat, però ara et torna. És més, com et dius? Josep Lluís, t'ha vingut a donar les gràcies. Ja gran, ha dit, sort del Josep Lluís. Perquè això passa, No sempre venen, però passa molt. I si no venen és perquè no hi ha cultura de l'agraïment, no perquè no ho experimentin. I ara vull que us imagineu una hipotètica situació en la que potser heu treballat, l'última ja,
en la que esteu davant d'un cas, d'un problema, d'una persona o grup de persones, d'una família o el que sigui, que teniu clar que no està a la vostra abast ajudar-lo. Sabeu que necessiten alguna cosa que no els hi podeu donar, perquè no teniu prou recursos, perquè no està el sistema muntat per... Sí? Feu aquesta última. Una pregunta. Sí. Per què la paraula frustració no està posada? Perquè això només és un exemple. Que a més és una traducció de l'anglès, o sigui que semànticament, vull dir, no us heu de prendre al peu de la lletra on hi ha cada emoció, però sí entendre que hi ha més intensitat o menys intensitat i més agradable i menys agradable. Sí? Quina emoció m'has dit? La frustració té el problema de que com que no està a les meves mans solucionar el tema, si no es gestiona és de les que perjudica més, però és intensa i és negativa, o sigui que la podríem viure en aquest sector i també depèn de la persona. Ja us dic jo que això és molt personal. Molt bé, hem fet aquest exercici. Per què hem fet aquest exercici? Perquè ens n'adonem que en el nostre dia a dia tot allò que ens passa ens provoca una emoció que ens col·loca en un lloc del mesurador i allà on ens col·loca, en funció d'on ens col·loca, pensem i ens expressem en funció d'això. Si no fem res. Sí? Aquest és el primer pas de l'educació emocional. Prendre consciència d'això i el dia que estic allà dalt, valorar si el que vaig a fer a continuació em sortirà bé estant aquí dalt. O quan porto a Menuig 3 setmanes, no, m'he passat 3 dies, és el que em permet adonar-me'n que porto 3 dies a enfadar-me i per tant decidir si em vull quedar aquí. En un estadi inicial, les circumstàncies ens col·loquen aquí. Com més em desenvolupo, jo decideixo on em col·loquen les circumstàncies o em puc canviar aviat de lloc si el lloc on m'ha posat aquella emoció em perjudica. Digue'm. El punt de partida també és important. Explica. És a dir, si a mi m'acaba de tocar la loteria i em dius què et passa si et ve una persona el que deies, una família que veig que no els puc ajudar de cap manera. Ho valoraré més en diagonal cap allà, que no si jo ja parteixo perquè ja tinc problemes, he tingut això, he tingut allò, jo ja parteixo des d'un punt més baix i ho valoraré sempre pitjor. I si tens 10 anys d'experiència, ho valoraràs diferent, perquè tots 10 anys enrere haguéssiu contestat lleugerament diferent on estàveu. I per això és tan important entendre que tota emoció viscuda és legítima. El que no és legítim és expressar-la de manera inadequada. Però clar, jo ja no parlo d'historial ni de coneixement, sinó parlo d'emoció actual, en la que estic ara mateix. O sigui, si jo ara estic en un punt, me n'adono que les meves creuetes o els meus números tendeixen més cap on estic ara. Sí, perquè el teu estat emocional i els teus coneixements i tot el que ets tu influeix en la percepció de la realitat. Perquè recordeu que la percepció de la realitat la fem amb tot el cervell. Sí, em sembla un matís molt interessant, que t'agraeixo. Això és un exercici de consciència emocional. I algú està pensant, però com ho faig per canviar-me de lloc? Bueno, la segona competència, que és la regulació de les emocions, és la que ens dona eines per dir, m'ha passat això, estic aquí. Com ho puc fer per anar-me en un lloc del mesurador que no em perjudiqui tant? Què tenim a nivell de neurotransmissors quan estem aquí? Adrenalina, noradrenalina i cortisol en bastanta quantitat. Aquí, el que ens acostuma a passar a la llarga, sobretot si romanem molt, és que tenim un defecte d'uns neurotransmissors que són importants. I aquí, què passa amb les emocions positives? Tenim una química que és espectacular, endorfines, dopamina, serotonina, oxitoxina, i que té un gran impacte. Us he posat aquest exemple per intuir una mica com es treballa des de l'educació emocional i perquè realment entenguem que allò que ens passa ens posiciona a un lloc i en funció del lloc on estem actuem, pensem i ens expressem si no hi fem alguna cosa.
Sí? Llavors, ho hem entès? Hi ha algun dubte? Alguna cosa que vulgueu compartir? Esteu bé? Sí. Bé. Val. Si després queda una mica de temps i voleu saber més sobre les competències, quines són i que us les desenvolupi, ho fem. Val? Molt bé. Ha sortit aquí, i era la meva intenció. Ara algú potser està llegint. A veure, el desenvolupament emocional del professional és el motor del desenvolupament emocional de les persones amb les que interactua. I algú està pensant, no, per favor, més feina no. Que ja fem tot i més. No vull que us prengueu això com una càrrega, és una conseqüència. Jo us plantejo l'educació emocional com un desenvolupament propi de l'individu, que a més, i ara us explicaré per què, té un impacte empíricament demostrat en el desenvolupament emocional de l'entorn, sense intervenir, només per la vostra manera d'estar al món com a éssers emocionalment desenvolupats. De fet, se sap que no hi ha eina més significativa pel desenvolupament emocional dels joves, dels infants, de qui sigui, que el desenvolupament emocional dels seus educadors. No parlo educadors socials, tothom qui educa, que en realitat eduquem tots. Sí? Què vol dir això? Que gairebé impacta més el dia a dia d'un comportament emocionalment competent que un taller. Que el taller també impacta, i tant, però tinc intenció ara d'explicar-vos per què això és així, perquè en pugueu estar ben convençuts. Heu sentit a parlar de les neurones mirall? Algú ha fet cara com? Sí, ja fa dies, Això no és una novetat. Bé, què són les neurones mirall? Les neurones mirall, o s'anomenen així, un grup de neurones que estan en el còrtex motor, però també en altres zones del cervell, i que s'activen tant quan vosaltres feu una acció com quan vosaltres observeu aquella acció, o quan l'escolteu. Sí? Per què s'encomanen els badalls? Per les neurones mirall. Sí? Perdó. Val. Als anys 90, a Parma, hi havia un grup d'experimentadors que tenia uns macacos al laboratori amb uns electrodes incrustats en el còrtex motor, cosa que no fa cap gràcia imaginar-ho, però era així. Què volien investigar? Doncs quines zones de cervell s'activaven quan agafaven coses i en quina intensitat. Explica la llegenda que tornaven un dia després de dinar i menjaven un gelat. Entren al laboratori i cada vegada que agafen el gelat per posar-se'l a la boca i menjar-se'l, pum, es dispara la senyal d'activitat en el còrtex motor d'uns macacos que no s'estaven movent. Van descartar l'opció de bruixeria, perquè per defecte no podien tenir-la en compte, eren científics, i es van posar a investigar com podia ser que hi hagués activitat cerebral en el cervell d'un mico que no s'estava movent, en el còrtex motor del cervell d'un mico que no s'estava movent. I aquí arrenquen tots els estudis que després han portat a saber que realment naixem amb una predisposició tremenda per ressonar els uns amb els altres. Per què? Perquè tenim una sèrie de neurones que s'activen quan nosaltres estem realitzant una acció, però també quan la veiem observar. Per això es contagien les emocions, per això es contagia quan veus algú menjar alguna cosa, i dius, ara jo també vull, neurones mirall. Sí? Què vull compartir amb vosaltres, les neurones mirall? Primer vull preguntar-vos, ara que ja sabeu què són, i els que ja ho sabíeu, heu pres paciència? Per què creieu que serveixen les neurones mirall? Perquè si el nostre cervell expressa alguna cosa és perquè és evolutivament interessant, si no, l'evolució s'hagués encarregat que això no es perpetués. Quina és la funció de les neurones mirall?
Com et dius? L'Eva està parlant d'inspiració. Que és del que acabarem parlant avui. Vale, tu dius, no he de gastar tanta energia, perquè al veure-ho fer ja se m'encomana. Sí? Va. Ara imagineu-vos que aquest individu s'us acosta així. Fa falta que porti un cartell "vaig a trencar-te la cara"? No. No, per què? Perquè vosaltres reproduïu un patró que us informa a vosaltres mateixos sobre que la intenció subjacent d'aquest gest és "vaig a trencar-te la cara". En tota acció de l'ésser humà hi ha una intenció subjacent. I per la nostra espècie, saber captar-la i anticipar-nos, saber que aquella persona té intencions positives o negatives, és vital. Bueno, és una estratègia adaptativa importantíssima. Si no, pensem en el següent. Quan anem en cotxe i el cotxe de davant no posa l'intermitent, què? Si no tinguéssim neurones mirall, tindríem la mateixa sensació en tota interactuació humana. Seria tremendo, no? Bé, això és el que us deia. Sembla ser que la seva finalitat evolutiva és la comprensió d'aquest significat de les intencions dels altres. I és important perquè és el mecanisme a través del qual sabem què pensen, què senten i què fan els altres. Fins al punt que el podem considerar com una explicació neurobiològica plausible de formes complexes de cognició, com la teoria de la ment, de la qual segur que n'haureu sentit a parlar, i de l'empatia de les interaccions socials. Sí? I compte, perquè que jo us hagi vinculat ara directament les neurones mirall amb l'empatia no vol dir que només s'activen les neurones mirall i hi ha empatia. No, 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 és un procés molt més complex, però està clar que s'inicia aquí, amb les neurones mirall. Sí? Les neurones mirall són imprescindibles perquè hi hagi empatia, però perquè s'activin les neurones mirall no vol dir que hi hagin conductes empàtiques. Fa falta l'ètica, fan falta els valors, fa falta, bueno, tota la tribu. I més que mai, pel que sembla. Vale? Sí? Vale, estem aquí. Molt bé. La meva pregunta és aquesta. Si les neurones mirall s'activen no només quan nosaltres fem una cosa, sinó quan la veiem fer, de quina estratègia d'aprenentatge són responsables? Va. Com aprenem els éssers humans? Ah, aquí està, molt bé. Com et dius? Rosa Mari, moltes gràcies. La resta ho pensaven, però són vergonyosos i no ho han dit. Exacte. Certament, aprenem imitant. Atenció! I poso una atenció aquí amb uns interrogants, perquè és molt important tenir-ho en compte. Aprenem imitant. I des de quan? Aquesta recerca està feta amb nadons de 40 i poques hores de vida i té l'objectiu de demostrar que ja venim amb aquesta estratègia evolutiva tan avantatjosa. El que no entenen els científics és com un nadó sap que la llengua d'aquest home correspon a això, amb 40 hores de vida. És sorprenent, però certament és així. Val? Atenció, aprenem imitant, atenció, aprenem imitant. Les persones, constantment, vulguem o no, exhibim actituds, creences, comportaments i valors. I aquestes són les que el nostre entorn capta, encara que no sigui aquesta la seva intenció. Perquè les persones amb les que treballeu o interactueu no es treuen les neurones mirall quan estan amb vosaltres. Sí? Sempre anem amb això, sempre ressonem els uns amb els altres, sempre. Òbviament, si hi ha un vincle emocional, més. Més de gènere masculí a gènere masculí. Però per defecte, encara que no sigui la nostra intenció, tot això que nosaltres exhibim és captat i reproduït. Com l'exemple dels nens que veien adults jugar pagant de la companya, us en recordeu? De l'experiment? Un ninot, no? Era un... Clar, és que aquells nens tenen neurones mirall. Bueno, tots. Val? Bé, 2 reflexions.
abans de fer una altra activitat. La primera és aquesta. Aprenem i ensenyem sempre. Sempre. Val? En tot moment. I això és un privilegi, perquè encara que no sigui vostra la intenció en aquell moment d'estar educant o d'estar impactant en autoestima, ho esteu fent igualment si vosaltres compteu amb això. És una gran notícia pel món de l'educació i del desenvolupament humà. I aquesta és una reflexió també és molt important i també ha sortit en les ponències d'aquest dematí. No podem transmetre el que no tenim ni exigir el que no donem. Perquè els uns dels altres no reproduïm el que ens diuen, reproduïm el que veiem. Les neurones mirall no funcionen escoltant, funcionen veient, observant. Sí? I ara enllaço amb la teva intervenció per anar on vull anar. Sí? Què és això? Les neurones mirall ens converteixen en font d'inspiració constant pel nostre entorn. I potser algú ara està pensant, jo no vull ser font d'inspiració, ni que no vulguis. És que ni que no vulguis, no podem triar, ho som, constantment. Sí? I això està molt bé, eh? De vegades se'ns oblida, però és superimportant tenir-ho en compte. Sí, però amb un desenvolupament humà oportú és positiu. En aquest paradigma estem parlant. Sí, per això hi havia la foto del pare que renya, la mare que... I la frase no podem transmetre el que no tenim ni exigir el que no donem. Hi ha les dues cares, però tenint en compte que estem en un moment optimista, algú està pensant què dius? L'estem creant ara, aquest moment, sí? Amb un desenvolupament emocional oportú, què tenim? Un impacte oportú. L'altre dia vaig llegir un estudi que explicava que som la mitjana de les 5 persones amb les que més interactuem. Per això, per la gran capacitat de contagiar-nos coses. Ara algú potser està pensant, he de canviar d'amics. No, vosaltres rieu, però... O algú està pensant, ja ho deia jo, són els amics del meu fill, els que el porten al lado oscuro. Molt bé. Us ve de gust saber què inspireu en aquests moments? M'heu de dir que sí, perquè us he preparat una activitat. Sí, no? Bien. No us intriga saber què inspireu per naturalesa? Sí. Bueno, aquí no passa res, que no ho faci. És legítim, clar. Voleu saber què inspireu? I tothom va contestar, sí, sisplau. Vale. Què us ha portat en aquest paper? No, us ho explico jo. El senyor Seligman i el senyor Peterson van decidir que era molt bona idea anar pel món i fer un recull de totes aquelles virtuts i fortaleses que són considerades com a valuoses per les diferents cultures. I us recordo que allò que és considerat com a valuós és un valor. Sí? Llavors van fer una recerca mundial. Van anar per cultures, sí? Per acabar fent un resum de 6 virtuts, cada una de les quals englobava un total de 24 fortaleses universals. Sí? I ells expliquen, aquestes fortaleses acostumen gairebé a esdevenir un tret de personalitat. Van molt amb la persona i les expressa sovint. Sí? Llavors la meva idea és, voleu saber què inspireu? Anem a fer aquest exercici. Què és el que heu de fer? Heu de ponderar del 0 al 10? Sí? En quina mesura creieu que vosaltres expresseu cada una d'aquestes fortaleses? Per exemple, me'n vaig a curiositat d'interès. Sí? I m'autoavaluo i penso, a veure, jo soc una persona supercuriosa, sempre vull saber el per què les coses.
tinc una inquietud intel·lectual, estic llegint 3 llibres alhora, i clar, te'n diria cap al 10, ja, tu t'ha fet mandra, ja. Però això ja seria, potser sortiria del... Sí? En canvi, us ho exagero perquè, en canvi, si sóc una persona que, bueno, que ja m'està bé tot, que ja, m'ho crec, no m'interessa massa saber el perquè de les coses. Doncs, sí? Heu de fer això en cada un dels calaixets grisos. Sí? Quan acabeu, jo us explicaré quin procés heu de seguir per saber d'aquestes quines són les vostres. Us sembla bé? Necessiteu una explicació d'algunes... O sigui, no, és que les has d'avaluar totes. Del 0 al 10 aquesta. Sí? Necessiteu 24 notes. Bueno, del paisatge, si tu experimentes molt o tens aquesta fortalesa, gaudeixes molt de l'entorn, del teatre, de la música, de les obres d'art, dels paisatges físics, ho experimentes per tu, ho busques aquest tipus d'estímuls. Pels que més o menys anem enllestint, com esteu? Tenim temps, Però, què diuen els autors? Què és el que heu de fer ara? Heu d'agafar les 5 notes més altes. Què us pot passar? Que, per exemple, tingueu 4 10s i 3 9s, i clar, això sumen 7. Si us passa això, agafeu els 3 9s i descarteu les que menys us defineixen i us quedeu amb una. Sí? Ja. Val. Jo us estic demanant que agafeu les 5 notes més altes. I he anticipat un possible problema. És a dir, que les notes més altes sumessin més de 5 coses. No en feu cas. En definitiva, us heu de quedar amb 5, les 5 amb notes més altes. Qui tingui algun problema al respecte, que m'ho digui i l'ajudo personalment. M'he explicat jo malament, Mil disculpes. Les subratlleu, us les escriviu en raconet, sí? Al final us n'han de quedar 5. Quan sents xerrar un auditori vol dir que ja han acabat. És la senyal. Bé, què diuen aquests autors? Aquests autors diuen que això és el que de manera natural inspireu al món. Aquests joves, aquests infants, aquestes famílies, els vostres amics, a la vegada vosaltres també esteu sent inspirats per ells. És, òbviament, bidireccional, perquè vosaltres també teniu neurones mirall. Què diuen aquests autors? Que per l'ésser humà exercir aquestes fortaleses el fan feliç. Si, per exemple, algú de vosaltres té en fortalesa sentit de l'humor? Veus? Tenim, per exemple, 3 persones amb sentit de l'humor. Doncs vosaltres no sou només el dinamitzador de la xarxa Òmnia que va treballar. Què sou per la xarxa Òmnia? També el sentit de l'humor que ajuda a passar els mals moments, també el sentit de l'humor que alegra, sí? I el que li surt amor pel coneixement, què sou per la xarxa Òmnia també? Aquell que porta un coneixement que ha llegit, que ha fet un curs i el que és esperança per la xarxa Òmnia, multipliqueu-lo per 10 perquè fa falta. Però què és per la xarxa Òmnia? No és només el treballador de la xarxa Òmnia, és ell amb les seves fortaleses. Cosa que és important. Què és important? Tenir en compte que quan ens impliquem en activitats on aquestes fortaleses són requerides i valorades, sentim que la nostra feina és significativa, sentim que el que fem té valor. Per tant, si ara agaféssim 5 per molts que som i ho multipliquéssim, i a mi m'expliquéssim, mira, la xarxa Òmnia és tot això, jo diria, per favor, vull treballar amb ells. Òbviament. Sí? Si a més hi posem consciència, ens n'adonem que som molt per cada cosa que fem, és fàcil que connectem amb l'idea no només de que podem estar satisfets amb nosaltres, sinó de que estem aportant molt més que aquell taller, molt més que... Sí? Estem aportant tot el que som, que és molt.
què us aconsello fer? Doneu-li aquest mesurador a algú que us conegui i que us ho faci. Després no us baralleu, És que jo m'he posat un 9 i tu un 3. Però està bé, perquè això és autopercepció, i si voleu veure com us perceben els altres, si ho feu, que la persona a qui li demaneu no vegi les vostres puntuacions, que les viaixareu. Sí? Vale? Vale. Com que ens ha quedat una mica escurçada la sessió, jo ara resumeixo en 2 minuts, perquè pugui quedar certs minuts a que puguem compartir alguna cosa que vosaltres tingueu inquietud. El plantejament. L'educació emocional és una eina de desenvolupament humà, que es converteix en factor protector perquè coses que no desitgem que passin no passin, o perquè quan passin ens ajudin a gestionar-les. Per qui? Per tothom. Infants, joves, famílies, i com a factor protector del professional que cada dia ha de fer front a tot aquest tipus de demandes amb alta exigència emocional. Un procés per desenvolupar-nos emocionalment no té fi. No és una cosa que es pugui fer ràpid, ni que sigui fàcil, moltes vegades. Però el que sí que ens diu la recerca empírica és que els programes d'implementació en educació emocional consistents i el treball persistent en el temps d'aquest tipus de competències ens realment desenvolupen i això ens permet fer front a tot plegat d'una manera més reeixida, més fluida i amb més sensació de benestar. És el resum, diguéssim. Llavors, no podem estar aquí ni un minut més perquè és divendres, però els minuts que ens permeti el temps podem compartir el que desitgeu. El quadre està molt bé, però suposo que nosaltres també transmetem molta energia negativa també i també ho hauríem de tenir en compte. Si tu agafes els teus resultats i agafes aquelles fortaleses en què menys t'has puntuat, tens allà el marge de millora més gran. Sí, és cert. És una reflexió que és necessari que hi sigui. El que passa és que el mateix Seligman diu que val més la pena dedicar temps i recursos a potenciar les fortaleses que no centrar-se en les debilitats. Bé, de fet, la psicologia positiva, que és l'origen una mica d'on surt això, ens expressa que és la seva proposta. Però sí, estic d'acord amb tu. Sí, i si ajuntéssim el resultat de tothom, podríem veure les febleses o aquelles fortaleses que menys té la xarxa òmnia. Sí. Seria canviar una mica el llenguatge amb negatiu, perquè si parlem d'assetjament ja hauria d'haver-hi tots aquests adjectius que haurien de dir el contrari, perquè també d'una manera o altra els altres ens ho transmeten a nosaltres, el que dius tu de quan vas amb el cotxe, que algú passi pel costat... Això que dius és interessant. Mireu una cosa, plantegeu-vos el següent. Diu, vas amb el cotxe i el del costat et talla el pas i a sobre fa així i... sí? Què ens possibilita la regulació emocional? Que tu tractis aquella persona com ella desitja o demana ser tractada o que tu la tractis com tu vols estar al món. M'explico? En quin procés? Home, en prendre consciència que això a mi m'ha generat un malestar i que puc quedar-me allà al medidor la fúria i dir-li de tot i generar cortisol i deprimir el meu sistema immunitari de tant cortisol que tinc, o bé, quan m'he treballat i tinc els meus recursos, poder fer aquesta pausa i reflexió i dir el tracto com ell em demana ser tractat o com vull estar allà al món. Com vull estar allà al món? Ostres, em faria molta il·lusió ser una persona assertiva, respectuosa, que gestionés bé les seves emocions, que... Aquest és el repte. Aquest és el repte i està a l'abast de qualsevol que hi posi temps i recursos. Sí? I recordeu que aquest repte el desenvolupa en gran mesura el còrtex prefrontal i que la majoria de persones a les que ateneu encara no el tenen madur. Hem de fer nosaltres del seu còrtex prefrontal, en gran mesura. Per tant, l'hem de tenir molt bé, el nostre. Aquí no sé si hi ha algú per sota de 23 anys. Per tant, no hi ha excuses
còrtex prefrontals madurs, anem bé. Bé, en certa manera el còrtex prefrontal només madura si li fa falta, com tot el cervell. Només aprèn si li fa falta. Només crea xarxes neuronals si hi ha els estímuls. Per tant, els científics diuen, sí, fins als 23, però si tu agafes un individu que ha hagut de gestionar moltes emocions negatives, que ha hagut de tolerar la frustració, perquè casa seva té límits i normes, i que ha hagut d'afrontar, ben acompanyat, no sí? Doncs aquesta persona, què li treballa quan es troba en aquestes situacions? El còrtex prefrontal. Llavors tens una persona de 17 anys amb el còrtex prefrontal madur, cosa que explica que en tinguis una de 50 amb un còrtex prefrontal immadur. Hi ha un estudi que vaig veure l'altre dia que té una mica a veure sobre la gent que és intolerant, és a dir, estàvem parlant d'aquestes persones terroristes, vaja. Ahà. Un estudi a Israel on els fanàtics, on eren més fanàtics amb la religió, a posar-los imatges, a donar-los uns prospectes on encara inflaven més aquest fanatisme. I el que arribaven a aconseguir és que els feien treure de la seva bombolla, d'aquell pensament que ells tenien, per donar-se en compte de que realment, ostres, nosaltres som així. Ah, ja. Es veu que ho estan fent ho estan investigant, no sé, Que interessant. Ho dic perquè a mi em va semblar molt interessant. Sí, desconec per complet, però... Perdona. Perquè clar, és una manera d'agafar els lobos solitaris aquests, no? Que actuen per ells mateixos i fer-los aquest canvi de pensament, que és com un efecte mirall, però exagerat al doble. Llavors, el que es planteja aquella persona és, ostres, jo estic fent això realment? Clar, perquè si ells consideren que és normal el que fan, necessiten un estímul molt més emocional, competent emocionalment, com perquè ells puguin connectar amb l'idea del que... Cosa que si... Has explicat millor que jo. No, ho has explicat molt bé. Cosa que si ho passem a l'assetjament, ara imaginem-nos que passem això a l'assetjament. Aquell jove que considera que és normal ser assetjat, o aquell jove que considera que és una broma, un joc o una cosa que no impacta assetjar, de vegades necessitem una sacsejada per sobre del llindar que ell té en aquell moment perquè pugui ressonar amb el que fa i amb el que està provocant a la resta. Bueno, perquè a mi em va semblar molt interessant. Sí, és que ho és. I era a la Universitat de Tel Aviv. Si ho trobes... Sí, t'agraeixo el comentari. Molt bé. Sí. Con un buen desarrollo emocional tú te puedes cambiar más o menos, ¿no? si eres capaz, del estado en el que estás. Sí. Pero puede ser que tú seas adicto a las sustancias que te provocan Sí. el cerebro, el sitio donde estás y no te mueves de ahí con eso. Un exemple molt ràpid. Ara imagineu-vos que teniu un amic que va de víctima. Sí. ¿Vale? És que tot em passa a mi, és que, jolines, és que em té mania, és que... Aquí no n'hi ha cap, però tenim amics així. Vale? Ha aparcat el cotxe i no ha vist que hi havia una senyal que no es pot aparcar. I surt a buscar-lo i no hi és. I ell vol canviar. Ell vol deixar el victimisme. I s'ho ha proposat i està treballant-hi, Arriba allà i no veu el cotxe. Val? Clar, aquesta persona, el seu patró de relacionar-se amb els estímuls, està determinadíssim i el viu molt. Com que el viu molt, les seves cèl·lules s'acostumen a la química, inclús adapten els receptors per a aquell tipus d'hormones i neurotransmissors. Llavors, sí? Ara imagineu-vos que ell diu, no t'enfadis. No és veritat que només se n'han endut el teu. A molta gent se li emporten. Vinga, va, tranquil, respira. És com el mono. Què li demana al seu cervell? La sensació amb la que viu normalment. Sí? Per tant, quina és la manera que té el cervell per generar aquesta sensació? El pensament, perquè un pensament
genera una emoció coherent amb aquest pensament, igual que una emoció genera un pensament coherent. I li ha durat l'esforç 3 dies. Perdó, 3 minuts. I acaba, me cago en, és que ja està bé, agafa el telèfon, se'n va a buscar la grua, només em veieu a mi, cabrones. Bueno, perdó per l'expressió. Però sí, de fet això està demostrat que és així. Com ens podem tornar addictes a qualsevol tipus de química amb la que normalment estem. Ara, si la teva química són les endorfines, perquè ets una persona alegre i te les generes perquè fas esport, tens relacions socials reixides i t'importa tenir-les, i en lloc de mirar el Salve-me Deluxe te'n vas a veure un museu, sí? Bueno, què et reclamarà el teu cervell? Això. Per tant, té la seva part negativa, però també positiva. Bueno, doncs moltes gràcies per la vostra participació i per tot plegat. Per mi ha estat un plaer compartir amb vosaltres. Ens veiem aviat. Molt bé. Hola. Bueno, moltes gràcies, Laia, sobretot perquè t'has ajustat perfectament al temps. Li donava les gràcies a la Laia per aquesta explicació i sobretot per haver-se ajustat també al temps. Recordar-vos els propers tallers de regulació emocional, que són l'11 de novembre al Casal Cívic del Delta de Llobregat, el 15 de novembre al Casal de Blanes, el 18 de novembre al Casal de Lleida, el 22 de novembre a la Casa del Mar de Tarragona i el 25 de novembre al Casal Cívic de Verdum a Barcelona. No cal que aneu a tots, és a dir, el taller és el mateix. El taller és el mateix, per tant, diguéssim, justament està fet perquè pugueu continuar treballant amb la Laia els aspectes que avui hem començat, que podeu aprofundir sobretot des d'un nivell més pràctic. Jo em quedo amb la imatge del piano, és a dir, crec que la imatge del piano amb la que ha començat crec que és un bon missatge, no? És a dir, com podem des de l'Òmnia començar a generar emocions positives a l'entorn de l'assetjament, però no només, no? És a dir, en els vostres usuaris. Per tant, diguéssim, em sembla que divendres a aquesta hora ja tenim ganes d'anar plegant, però sí que aquesta imatge m'ha semblat com molt suggeridora. Només qüestions així més de tancament de la jornada. Rebreu el qüestionari de satisfacció electrònicament. Fem la prova de fer el qüestionari electrònicament. Per tant, sobretot, ja sabeu que això és molt important a l'hora de tenir feedback de com van les coses, de si us ha interessat, si no us ha interessat, si ho hem fet bé, si no ho hem fet bé, si podem millorar. Per tant, us demanem un petit esforç, és un qüestionari breu, però que us demanem un petit esforç de valoració. Us enviarem també el certificat d'assistència electrònic i també penjarem a la web de l'Òmnia la documentació de la jornada, els vincles en els vídeos que no hem pogut acabar de veure perquè els pugueu gaudir, editarem algunes de les sessions que hem tingut avui i em sembla que ja està. Desitjar-vos un bon retorn a tots i a totes, gràcies per venir, m'ha agradat conèixer-vos, encara que encara no hem tingut molt de temps, però ja ens anem coneixent més i en tot cas recordar que estem a la vostra disposició, tot l'equip, per, com deia el director al començar, fer l'Òmnia més gran, fer més i millor acció comunitària i construir un país més just per tothom. Gràcies.